cosa que està passant, que a mi em sembla també molt interessant, no? Està funcionant molt això dels tallers, dels workshops, de coses que passen durant una setmana, ve un paio a aquest lloc i passa alguna cosa. No és només elucubrar en paper, sinó que es pot traduir en accions reals, no? Que hòstia, la gent amb aquests tallers pot acabar fent coses de veritat. I llavors és un format, hòstia, jo crec que és molt atractiu, perquè a l'àmbit acadèmic, doncs, hòstia, té la seva manera de fer, els seus programes, té una rigidesa i una estructura que molts cops, doncs, aquest tipus de format permet que passin moltes coses que en centres o en empreses és més difícil a vegades que passin. Hòstia, havíem pensat una cosa, però estàs en directe i, hòstia, però això potser pot acabar amb això i després ho podem presentar a aquests tios i a veure què diuen. I jo crec que això, i la prova és que cada any hi ha més tallers, no? I et truquen i convidant a més llocs, perquè, hòstia, és un mitjà molt poderós. Una mica aquesta actitud també de que per un mateix és capaç de, hòstia, però si agafant això i amb allò i truquem i el que ens porta aquell paio, ja podem muntar alguna cosa, no? El treball en directe i l'execució en directe, hòstia, és un mitjà molt flexible i molt agraït també, perquè estàs produint, hòstia, parles i el dia següent ja allò que vam parlar, ja, hòstia, no necessitem anar a la cadena que molts cops porta el sistema de veure l'empresari que ens deixi llavors els motllos que no sé què i llavors el dia següent parlem amb l'altre, hòstia, és molt més autosuficient i no depèn, no hi ha una dependència, diguem-ne que el resultat formal últim no té els prejudicis que molts cops té tot això del disseny, l'acabadet i la forma i el no sé què. Que no vol dir que hagi de ser una cosa descuidada i marrana, però no és, el punt fort no és aquest de la pijeria que amb raó una part del disseny s'ha guanyat.